Aquest país s'està empobrint de manera molt ràpida i estan incrementant les desigualtats. I això és la conseqüència d'unes polítiques irracionals, injustes, inútils que estan aplicant els governs. El govern de Catalunya, però també el govern europeu i el govern d'Espanya. Per tant, estem avui al carrer per reclamar una Catalunya social perquè volem treballar i viure amb drets. Perquè això és el que estan fent els governs, retallar drets laborals i retallar drets socials. I retallar drets laborals i drets socials no ajuda ni a reactivar l'activitat econòmica i crear ocupació, que és el principal problema. Al contrari, ajuda a destruir ocupació i fa que la poca ocupació que es creï cada cop sigui més precària. I amb poca ocupació i ocupació precària, la pobresa augmenta. Hi ha avui moltes famílies que estan per sota del llindar de la pobresa. Més d'un 26% de les famílies avui no tenen els recursos mínims suficients per viure plenament en societat. I això és enormement injust, perquè al costat d'això hi ha alguns petits sectors socials que s'estan beneficiant, que s'estan enriquint molt perquè les polítiques que fan els governs els afavoreixen. Des de les rebaixes fiscals que els hi fan per un cantó, des de les facilitats que els hi donen per acomiadar i retallar sous, a moltes facilitats que tenen aquests sectors socials més poderosos, més rics. Estem aquí per reclamar en definitiva que canviïn aquestes polítiques de retallades, que s'acabin les retallades de drets laborals i socials, però també que facin aleshores altres polítiques alternatives. Tenim polítiques alternatives, polítiques en el terreny de la inversió pública, cal fer inversió pública que reactivi l'activitat econòmica, creï ocupació i ocupació de qualitat, canvi de polítiques laborals, que reforci l'espai de negociació col·lectiva on empresaris i sindicats concretem quines són les condicions de treball dignes per fer el que necessiten les empreses, que és innovar, generar valor afegit, no treball inestable, treball precari que fa que les empreses simplement cada cop vagin perdent més competitivitat, però també que es dotin de serveis públics consistents, que generen cohesió social, creen ocupació i ocupació que ha de ser qualitat, que canviïn aquestes polítiques, perquè és possible. No són alternatives buides, són alternatives que es basen en una reforma fiscal profunda que faci que aquest país tingui els ingressos públics suficients per fer les polítiques públiques necessàries. I és possible, es pot incrementar la base imposable avui en aquest país, perquè avui moltes grans empreses no paguen el que tocaria, moltes grans fortunes no paguen res, abaeixen els seus impostos, moltes grans fortunes estan fent frau fiscal. Si aquí actua el govern, recuperarem ingressos públics suficients per fer les polítiques públiques que aquest país necessita, per garantir la cohesió social, perquè la gent surti de la pobresa, però també per generar activitat econòmica que crea ocupació i garantir que aquesta ocupació sigui de qualitat, que és la que en definitiva ens farà créixer més i millor a les persones i a la societat.